Bon dia, bona tarda, bona nit. No sé quan esteu mirant aquest vídeo, però en aquest vídeo sortirà com guanyar la por de parlar en públic. Parlar en públic és d'una gran importància perquè es fa servir tota la vida. Sembla impossible, però quan som estudiants o quan entrem en el món laboral, les habilitats de parlar són més rellevants. La comunicació és un bàsic en el dia a dia, tant si estàs fent una simple presentació oral a l'institut com si t'estàs comunicant amb un client per vendre un producte. Si parles en públic i creus que fas el ridícul, tens por de quedar-te en blanc, de rebre una avaluació negativa i de que la gent pensi de tu, aquí van els meus 5 consells que a mi m'han ajudat a que la meva por de parlar en públic desaparegui. Primer punt. Abans de fer una expressió, repassa i assaja el que has de dir. Jo us puc recomanar practicar-ho a davant d'un familiar, si en trobeu algun que us vulgui escoltar, o davant d'un mirall, que és el que normalment faig jo. Segon punt. Si teniu una expressió oral, no ho expliqueu tal com ho teniu escrit en el text, sinó expliqueu amb les vostres paraules i es veurà més realista. També us puc recomanar que si teniu un suport visual com un PowerPoint, no hi fiqueu una parrafada de text, sinó unes quantes paraules, que és la que us guiaran a seguir i a no encallar-vos. Tercer punt. Un punt més a descartar és que si vols triomfar en una expressió oral, no et quedis mirant en un punt fixe, sinó ves mirant a tot el públic i d'aquesta forma es veurà més natural. Quart punt. Busca els aspectes més rellevants del teu tema i organitza'ls de tal forma que tinguin el màxim sentit possible. I així és evident que et sentis més segur de tu mateix. Cinquè i últim punt. Sempre acaba a l'hora pactada, si n'hi ha, i agraït per la seva atenció. D'aquesta forma és evident que se n'enduran una bona imatge de tu. Aquí està el meu vídeo, espero que us hagi ajudat, que us hagi servit aquest vídeo de ja no tenir por de parlar en públic. La veritat us ho dic, jo sé que és tenir por de parlar en públic i doncs per això he creat aquest vídeo per ajudar-vos. Moltes gràcies per la vostra atenció i adeu a tots.